Bé, molt bon dia, benvinguts a tots. En el marc dels esmorzars informatius i col·loquis que organitza el Fòrum Europa Tribuna Catalunya, els donem la benvinguda. Avui tenim amb nosaltres el candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona per Solidaritat Catalana per la Independència, el senyor Santiago Espot. També ens acompanya l'il·lustríssim diputat al Parlament de Catalunya per Solidaritat, el senyor Alfons López Tena. I en nom dels patrocinadors d'aquest acte també ens acompanya el senyor Andreu Obis, d'Assistència Sanitària. Bé, de seguida li donarem la paraula al senyor López Tena perquè ens acosti una mica la figura del candidat Santiago Espot. Però abans de tot, a les últimes hores ens ha trasbalsat una mica tot plegat la campanya, a aquest terratrèmol que hi ha hagut a Lorca, i per això ens agradaria des d'aquí, en solidaritat amb les víctimes d'aquest terratrèmol, guardar un minut de silenci i tenir un record per elles. Gràcies. Bé, gràcies. Doncs ara així, sense més preàmbuls, donem la paraula a l'il·lustríssim diputat de Solidaritat Catalana per la Independència, el senyor Alfons López Tena, que ens acostarà una mica a la figura del candidat Santiago Espot, quan vulgui. Sí, gràcies, bon dia. Seré molt breu, simplement per a presentar el candidat, que és el que ha de, que és el que ha de portar el gruix de les intervencions i de les preguntes. Jo el que destacaria és dues coses. Per una banda, la seva llarga trajectòria al servei de Catalunya i del projecte d'independència de Catalunya. Hi va néixer a la Pobla de Segur l'any 63, va començar en política l'any 87, per tant, estem parlant del cas d'aquestes persones que sempre ha estat amb el que és la feina política fora del que suposa tenir càrrecs, fora del que implica tenir càrrecs i viure dels pressupostos públics. I va crear ja un front pel plebiscit per la independència de Catalunya l'any 1993, que va generar que en aquell moment ja 57 ajuntaments aprovessin una moció per tal d'exigir al Parlament de Catalunya la convocatòria d'un referèndum sobre la independència. Va ser fundador i editor de la revista Independència de Catalunya entre els anys 98 i 99. L'any 2004 va impulsar el reconeixement de les seleccions esportives, concretament la campanya Hockey per Catalunya, que va donar lloc al reconeixement internacional de la Federació Catalana de Patinatge, i l'any 2005 va fundar l'Associació Independentista Catalunya Acció, de la qual és el president executiu. Té tota una sèrie d'obres i publicacions, destacaríem els llibres Contra el senequisme polític, que va ser el seu primer, l'any 91, un estudi sobre Joan Fiveller, el conseller en cap de l'Ajuntament de Barcelona en el seu moment, que és de l'any 2004, Cap a la independència, de l'any 2005, i Discursos a la Nació, un recopilatori de discursos i intervencions públiques de l'any 2009. A partir de la creació de Solidaritat Catalana per la Independència, l'any passat, va ser un dels primers adherits, i en el mes de i en el moment en què van obrir el procés de primàries, això és el que destacaria en segon lloc, i és el fet de que, a diferència del que estem habituats en els partits polítics catalans, excepte amb els nous, és a dir, excepte a les CUP, excepte als Ciutadans i excepte a la Solidaritat Catalana per la Independència, la tria de quins són els candidats per les eleccions, siguin eleccions municipals, siguin de la mena que siguin, a diferència del que fan els partits que venen de la transició, és a dir, opacs, amb direcció des de dalt, per cooptació, per designació, de vegades amb unes primàries amb candidat únic, amb la qual cosa doncs, ja se sap prèviament qui serà, i com a màxim unes primàries per a un sol lloc, que és el de cap de llista. Aquests tres últims partits que han nascut els últims anys, els que ja no responem als paràmetres de la transició, insisteixo, amb una diferència ideològica enorme o de projecte nacional enorme, com són Ciutadans, les CUP i Solidaritat Catalana per la Independència,
la elecció es fa d'una manera directa per part dels militants o dels adherits. És a dir, tota la llista es fa per votació, tothom pot presentar-se, tothom pot votar, i Santiago Espot va guanyar les primàries a Barcelona, en la qual va haver quatre candidats, ell va tenir el número de vots més alt, i en conseqüència és el candidat a l'alcaldia, i la resta de la llista, tota ella, també per elecció per part dels propis adherits. Que amb això, i amb això ja li donaria la paraula, marca una diferència substancial, que és els partits organitzats a la manera del nord d'Europa o a la manera dels països anglosaxons, és a dir, aquells en els quals no és una direcció autoelegida que es coopta, que nomena, que designa, que va de dalt a baix i que en conseqüència respon als criteris d'una direcció que a la seva vegada tria, doncs com normalment es trien aquestes coses, algú que no pugui fer ombra. Per tant, guanyar unes primàries, quan no són unes primàries reals, és el primer mèrit que en aquesta nova etapa política en té en Santiago Espot, i és el que per aquesta raó està aquí amb tots vostès com a candidat a l'alcaldia de Barcelona. Moltes gràcies. Molt bon dia, moltes gràcies abans de res al Fòrum Europa per l'organització d'aquest acte i per haver convidat el candidat a l'alcaldia de Barcelona de Solidaritat Catalana per la Independència. Senyores, senyors, aquests dies estem immersos en una nova campanya electoral i aquesta és l'època quan més es manifesta la inconsciència de bona part de la classe política i també quan es manifesta i queda palès el tractament infantil que massa sovint dispensen a l'elector. Difícilment aquests dies sentirem una reflexió en profunditat sobre la personalitat i els objectius col·lectius del cap i casal de Catalunya, com és Barcelona. Segurament el que escoltarem seran tòpics que es concreten en frases com resoldre els autèntics problemes de la gent, com si sabessin quins són cadascun dels nostres problemes, o allò de fer una política de proximitat. En definitiva, expressions que no comprometen a res, buides de contingut, i que tant podria pronunciar un comunista com un liberal. Aquests plantejaments que podríem anomenar molt sovint simplistes, tenen un aire tan escèptic que tant podrien aplicar-se a Barcelona com a Buenos Aires. I sí, ja sabem, evidentment, que per això que anomenem la globalització, molts problemes són comuns entre les grans urbs del món, indiscutiblement, però això no significa que haguem d'aplicar els mateixos patrons a tot arreu, perquè és d'aquesta manera com la política acaba sent una cosa impersonal i de manual que no aconsegueix motivar ni aconsegueix emocionar a ningú. I la política, no ho oblidem, no ho podem oblidar, també està feta i molt d'emocions. Si dic això d'entrada, els puc assegurar que no és per voler polemitzar ni per voler, diguem-ne, escandalitzar a ningú. Si ho faig és perquè una de les primeres condicions que ha de tenir un dirigent polític o un aspirant a dirigent polític, com és el meu cas avui aquí com a candidat de Solidaritat Catalana, és intentar copsar el sentiment del poble. I desenganyem-nos, bona part dels barcelonins aquests dies està sentint això que acabo de dir. Tots vostès, també aquests dies, escoltaran per terra, mar i aire grans promeses sobre com acabar amb l'atur i com acabar també amb la crisi econòmica. Sobre com es mantindran totes i cadascuna de les prestacions socials o sobre com es faran fantàstiques inversions en infraestructures. De fet, les campanyes electorals, per desgràcia, han acabat sent com una mena de carta als Reis, però la desgràcia és que els votants ja saben fa temps que els Reis són els pares. La candidatura de Solidaritat Catalana per la Independència, que encapçalo, pot ser una candidatura potser encara no prou coneguda entre el gruix de l'electorat. Pot ser una candidatura
diuen amb una nula experiència de govern i amb un estil polític que pot sorprendre per la seva radicalitat democràtica, de regeneració democràtica i política, i també per la seva radicalitat nacional. Podran dir-nos, com molts ja fan, que som uns somiatruites o que som uns excèntrics. Molt bé, però el que no fem ni farem serà tractar l'elector com si fos un infant al qual se'l pot enganyar impunament. Jo avui aquí vinc a demanar-los el vot, però no vinc a demanar el vot prometent coses que mai no podré complir. Vinc a demanar-los el vot perquè estic convençut que la Barcelona que plantegem des de Solidaritat Catalana i que jo sóc l'encarregat de dibuixar és la Barcelona que millor de respondre a les necessitats, als interessos i als anhels de tots els ciutadans d'aquesta capital. I per fer-ho, el primer que ens cal és intentar interpretar la personalitat del cap i casal de Catalunya. Perquè una ciutat és més, afortunadament, que uns pressupostos o una obra pública que sempre, també hem de dir-ho, acaben gestionant uns tècnics. Quan dic això, quan parlo que una ciutat és molt més que això, val la pena recordar les paraules d'un dels ideòlegs de la revolució, d'aquella meravellosa revolució txecoslovaca del 1989, que va acabar amb la tirania comunista, com és l'escriptor txec Ivan Klima, que en el seu darrer llibre intitulat L'esperit de Praga exactament diu això: una ciutat és com una persona. Si no hi entaulem una relació genuïna, no deixa de ser un nom, una forma externa que de seguida se'ns fon a la memòria. Per crear aquesta relació, hem de ser capaços d'observar la ciutat i entendre'n la seva personalitat particular, el seu jo, l'esperit, la identitat, les circumstàncies de la vida i la seva evolució en l'espai i en el temps. Així doncs, i davant el desconcert que produeixen polítiques municipals, que un dia ens diuen que som la millor platja d'Europa i a l'endemà ens diuen que hem de ser seu d'uns Jocs Olímpics d'hivern, potser que ens preguntem quina ha de ser l'evolució de Barcelona en l'espai i en el temps. Perquè aquesta ciutat ha passat de ser una ciutat on l'any 1908, per exemple, es va discutir un primer pressupost de cultura, quan la majoria de ciutats europees ni rascaven bola sobre aquest tema, ha passat de ser això a ser, per desgràcia, i cal dir-ho obertament, una ciutat considerada com el prostíbul d'Europa. I jo em pregunto també, quan parlem d'aquestes coses, si el nostre destí com a capital és anar rebent turistes fins a rebentar. Però anem a pams i pensem que el nostre repte col·lectiu va lligat íntimament al destí de Catalunya. Perquè aquesta ciutat, aquesta capital, és qui va catalitzar la construcció de la nació catalana. Es va erigir en el seu cap i casal i va ser el nucli constituent de la nació que l'envolta. I ho va fer primerament com a plaça fortificada i després com a frontissa entre la Catalunya Nova i la Catalunya Vella. I també ho va ser com a lloc central de comerç i d'intercanvi cultural de tota la nació, paper que avui encara perdura. Sense ella, sense Barcelona, i crec no equivocar-me, podríem dir que Catalunya no existiria. Almenys des del 1714, Barcelona ha anat creixent a batzegades, donada la seva condició de ciutat conquerida. Tots els nostres projectes capitalins de modernització mai han estat projectes d'estat, com és el cas de París, com és el cas de Londres, com és el cas de Lisboa o com és el cas de la ciutat de Madrid. I és que mai en realitat s'ha volgut que Barcelona representés la força simbòlica de l'estat al qual està sotmesa. La capitalitat i la projecció internacional del nostre cap i casal
es deu, i això encara la fa més admirable, a les iniciatives de la seva pròpia gent que han anat salvant al llarg de la història totes aquelles traves que li han anat posant perquè es mantingués com una ciutat purament provinciana. Però avui, definitivament, Barcelona ha donat ja tot de si el que podia donar com a segona capital d'Espanya. Està exhausta en tots els sentits, perquè la seva vocació sempre ha estat la de capital d'un estat català. Però aquesta necessitat avui ja és una necessitat vital. Tan vital com ho demostra el tractament purament colonial que tots els governs de l'Estat, siguin del signe que siguin, siguin del color que siguin, dispensen a la capital de Catalunya. I que, en matèria d'infraestructures, per posar un exemple, es manifesta en el fet que entre l'any 1985 i l'any 2005, al voltant de la capital espanyola, de la ciutat de Madrid, s'hi han fet 600 quilòmetres de noves autovies, mentre que al voltant de Barcelona han estat 20 quilòmetres fins al 2005. O, per exemple, i sense parlar de les rodalies de Renfe, on l'increment de la demanda en l'àrea de Barcelona ha estat del 80% des de l'any 1992, però el servei fins l'any 2005 s'ha incrementat només entre un 2 i un 5%. Això sí, mantenint les catenàries de la Segona República, com es va encarregar de reconèixer l'exsecretari d'Infraestructures, Víctor Morlán. Jo suposo que això deu ser en aplicació de la Llei de la Memòria Històrica, això de mantenir les catenàries de la Segona República. Però és tan urgent i tan ineludible fer de Barcelona la capital del futur estat català que fins i tot aquells que d'una forma o altra han col·laborat en el desgovern de la ciutat dels últims anys o de les últimes dècades no tenen més remei que reconèixer-ho. Aquest, doncs, és el cas del que va ser regidor de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona entre l'any 99 i l'any 2006 i avui flamant conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'exsocialista Ferran Mascarell. L'any 2007, en Mascarell, suposo que quan encara aspirava i confiava en ser el candidat socialista a l'Ajuntament de Barcelona, va publicar un llibre que porta per títol Barcelona i la modernitat, on, en un moment determinat, no té més remei que sentenciar el següent. Els problemes actuals de la ciutat no són el resultat de l'autosatisfacció banal pel que s'ha fet en el passat immediat. Ans al contrari, són la conseqüència de la barreja entre problemes crònics i recents. Entre els crònics, allò de sempre, a Barcelona li cal estat. Entre els nous, aquest és el més gran. Com a mínim, he de dir que en Mascarell ha teoritzat mínimament sobre la ciutat i ha arribat a una conclusió clara i definitiva, i també suposo que per això no és candidat del Partit Socialista, perquè ha teoritzat mínimament. Però ara aquest personatge, en Mascarell, ha canviat de bàndol i s'ha situat en el bàndol del partit que probablement guanyarà les eleccions municipals a Barcelona. I també convé saber si el seu candidat de partit, en Xavier Trias, pensa el mateix i està disposat a defensar-ho allà on calgui. Perquè si es presenta, com tots els altres candidats, per resoldre els greus problemes que afecten a la capital catalana, ignorarà el principal problema que apunta en Mascarell? Els greus moments que viu Barcelona i Catalunya, o en els grans moments que vivim ara, tant els barcelonins com els catalans en general, no hi caben les polítiques servils de contemporització amb l'Estat espanyol i amb aquelles polítiques que pretenen mantenir Barcelona amb un aire purament provincià. Evidentment no farem demà mateix de Barcelona la capital del futur estat català o d'un estat català independent, però sí que les properes eleccions municipals han de servir per començar a finiquitar
les polítiques municipals de volada gallinàcia que tenen com a màxima aspiració a fer de Barcelona la segona ciutat espanyola. I això estic convençut, i per això estic avui aquí, que només pot fer-se des d'una candidatura independentista sense cap vincle amb els responsables polítics d'aquest malson amb què s'ha constituït massa sovint el govern del cap i casal de Catalunya. Un govern responsable de, podríem considerar, barrabassades com el Fòrum de les Cultures o d'obres tan poc clares i tan innecessàries com han demostrat els estudis tècnics capacitats com el túnel del TGV pel centre de la ciutat. Una candidatura, la de Solidaritat Catalana per la Independència, integrada per uns barcelonins i unes barcelonines que tinguin present, que tenim present sempre i a tota hora, que és també a través de la nostra capital i fonamentalment com podem projectar internacionalment la voluntat d'un estat català independent i accelerar la seva creació que permetrà la regeneració nacional de Catalunya i possibilitarà, que és el més important, un futur de progrés econòmic i anímic de tots els barcelonins i, en conseqüència, de tots els catalans. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Espot. Obrirem a continuació un torn de preguntes, hi ha algunes que ja han anat arribant. Si vostès, com diu els papers, volen sol·licitar el micro, ho poden fer, només cal que demanin el torn de paraula. Si us sembla, començarem amb una pregunta. Ja n'han arribat diverses, però n'hi ha dues que ja fan referència al mateix. La poca visibilitat que es dona des d'alguns mitjans de comunicació de les candidatures de Solidaritat. Què en pensa vostè d'aquesta poca visibilitat i què pot fer per lluitar-hi? Aquí? Doncs per lluitar-hi poca cosa. A part d'agrair al Fòrum Europa doncs, que ens hagi convidat i això naturalment doncs, representa per nosaltres doncs, una manera de visualització de la nostra candidatura. Poca cosa es pot fer, és a dir, aquí hi ha una llei electoral que contempla doncs, unes regles del joc que ara jo tampoc m'entretindré aquí doncs, a criticar perquè en fi, ja ho han fet abastament doncs, fins i tot els periodistes del país. Jo l'únic que puc dir és que nosaltres sabíem perfectament, no som ingenus, mai hem pensat que se'ns posaria una catifa vermella al nostre discurs polític, al discurs de Solidaritat Catalana, i més després de l'activitat i de l'actitud i de la política que han dut a terme els nostres parlamentaris des del dia 28 de novembre. Sabíem que serà una batalla difícil, sabem que les condicions són les que són, i jugarem aquest partit doncs, amb les nostres condicions i ho farem doncs, el millor possible per tal d'assolir representació a l'Ajuntament. Ara, respecte a això sobre la poca visibilitat, torno a repetir, són les regles del joc i el que sí farem sempre és intentar canviar aquestes regles del joc en favor de la democràcia i en favor d'una igualtat més o menys d'oportunitat per totes les formacions polítiques perquè, entre altres coses, la democràcia no és la voluntat de la majoria sinó que també és el respecte a les minories. S'han plantejat algun tipus d'objectiu de cara a les eleccions? Amb quin resultat estarien satisfets? A veure, Solidaritat és un partit que neix el mes de setembre, una coalició que neix el mes de setembre. No tenim representació municipal, per tant no se'ns aplica el criteri de representativitat o de representació municipal en els diversos blocs electorals dels mitjans de comunicació. Per tant, en aquest període de temps, el nostre objectiu és indiscutiblement entrar en el consistori de Barcelona per tal de seguir doncs, una línia política molt clara, que tingui dos eixos fonamentals. El primer és fer de Barcelona la capital del futur estat català, és a dir, posar el nord de la nostra política en això, i després l'altra pota és sobretot la regeneració política en profunditat d'una institució que massa sovint ha estat excessivament opaca a l'Ajuntament de Barcelona. I també doncs, acabar amb unes pràctiques que, per desgràcia, perjudiquen no sol la imatge de l'Ajuntament de Barcelona, sinó la imatge de tota la ciutat. No?
Precisament en Josep Fernández Pollo ens pregunta què pensa fer per evitar aquestes pràctiques i comportaments, com per exemple el de l'Hotel del Palau de la Música o el cas de la regidora Itziar a Ciutat Vella. Ahir justament Solidaritat va fer una roda de premsa davant de l'Hotel del Palau plantejant i denunciant doncs, aquestes pràctiques que hem de qualificar doncs, obertament de mafioses. Si algú té l'oportunitat, ara no les explicaré aquí, veig gent de Ciutat Vella, a més, que podrien doncs, encara explicar-ho amb pèls i senyals. Si vostès tenen l'oportunitat d'entretenir-se una estona per internet, cercar, per exemple, doncs, un vídeo d'algun digital de fa ara aproximadament un any, vostès podran veure en allà com les pressions que va rebre l'exregidora socialista Itziar González i tot el que va envoltar el cas de l'Hotel Palau, res tenen a envejar aquelles notícies que nosaltres llegim sobre les ciutats de Nàpols, sobre Calàbria, sobre les ciutats del sud d'Itàlia que estan dominades per la màfia. No té res a envejar. Els hi puc assegurar doncs, que les pressions que va rebre la regidora socialista van ser d'aquesta qualitat, diguem-ne. No? Per tant, a veure, si els responsables d'això, tal com indiquen els mitjans de comunicació i tal com inclús crec que el jutge doncs, ja està investigant, aquí hi ha uns responsables que són el cap d'urbanisme, el qual estava, diguem-ne, d'acord amb el primer tinent d'alcalde, en Carles Martí, perquè van pressionar a l'exregidora socialista Itziar González, en Carles Martí i en García Bragado, perquè acceptés que allò es transformés en hotel, si en Carles Martí, que era la mà dreta de l'alcalde hereu, jo no em crec que l'alcalde hereu no estés al corrent d'aquestes pràctiques mafioses. No m'ho crec. No tinc les proves, però no m'ho crec. I per tant, ho vam dir ahir i ho tornem a repetir avui. Ha estat còmplice d'actituds mafioses a l'Ajuntament de Barcelona. I que sàpiguen els barcelonins que si surt alcalde tindran al capdavant del consistori de Barcelona un personatge que ha estat còmplice d'actituds autènticament delictives. Què farà Solidaritat davant d'això? Primer de tot entrar a l'Ajuntament, si no entrem ho tindrem complicat, però si entra a l'Ajuntament puc assegurar que la nostra actitud serà justament de denúncia això, serà una actitud de desemmascarar totes aquestes polítiques i serà una actitud de combatre doncs, fins al límit de les nostres possibilitats aquestes pràctiques. Tenim un gran avantatge, som gent d'ofici i benefici. No necessitem, no hem viscut mai, com deia l'Alfons López Ten ara fa un moment, no hem viscut mai del pressupost, per tant, la nostra hipoteca no existeix i podem tenir la llibertat d'actuar de tal manera que aquestes pràctiques doncs, puguin desaparèixer de l'Ajuntament de Barcelona. Però puc assegurar que si Solidaritat entra serà beligerant fins a l'extrem amb tot això. Seguint en aquesta línia i en referència també al que vostè deia quan ara ens presentava una miqueta els seus objectius de cara a aquestes eleccions, ens pregunta l'Eduard Elias, de la plataforma Raval per Viure, que si creu que la denúncia sistemàtica des d'un càrrec de regidor pot fer alguna cosa per acabar amb l'actual tolerància amb la prostitució i el tràfic de drogues que hi ha al Raval i altres barris de la ciutat de Barcelona. Sí, pot fer-ho. I pot fer-ho perquè jo estic absolutament convençut que la societat actualment, les actituds de la societat de tot el món es mouen per l'exemple d'alguns. O sigui, jo estic absolutament convençut que si al consistori de Barcelona hi ha uns regidors i unes regidores, en aquest cas parlo de Solidaritat, que tenen una actitud beligerant en contra de tot això, que juguen la cara, i perdonin-me l'expressió, perquè pel que es veu ser regidor, com ha demostrat el cas de l'Itziar González, et jugues la cara, aquesta dona va plegar i desaparèixer de la política per por, perquè les amenaces, si no recordo malament, van traspassar la seva persona, van anar fins i tot directament a la mare. Doncs si la ciutadania de Barcelona veu que hi ha uns regidors i unes regidores que estan disposades, torno a repetir, a jugar-se la cara, perquè jo mai havia imaginat que per ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona t'hauries de jugar la cara, però veig que, donats els precedents, això funciona així. Estic convençut que la ciutadania aplaudirà i seguirà l'exemple d'aquests homes i aquestes dones i això col·laborarà en fer una ciutat on l'actitud del ciutadà també sigui combativa
respecte doncs, a aquestes pràctiques, perquè no només des de l'administració, no només des dels càrrecs polítics es poden combatre o s'han de combatre els problemes. Els càrrecs polítics tenen l'obligació de combatre'ls, però una de les conseqüències de la seva actitud és encomanar aquest civisme, aquesta voluntat de servei també a la ciutadania. És a dir, que Barcelona es torni a produir una altra vegada allò que es produïa dècades enrere, que quan un cometia un acte incívic al carrer era la pròpia gent la que et recriminava, cosa que passa actualment a països com Suïssa, els Estats Units, Dinamarca, etc. És a dir, la primera policia és el poble. Però per què? Perquè el poble segueix l'exemple d'uns homes que els representen doncs, com els han de representar i sobretot perquè se senten amos a casa seva. La gran desgràcia dels barcelonins és que no ens sentim amos a casa nostra i clar, com a capital de Catalunya ja sabem que som la capital doncs, d'un país que som un país doncs, que no tenim doncs, poder polític i que doncs, ens sentim massa vegades com uns rellogats a casa nostra. En Xavier Lumbiarres volia fer una pregunta, si li podem escoltar el micròfon. Sí, si li podem escoltar. A costar, perdó. Allà. Bé, hem començat parlant amb un gest de respecte per uns morts, però hi ha uns altres morts que ningú recorda i ningú té en compte, que són els nostres morts. Perquè ja fa molts anys, que tenim potser la mortalitat juvenil més alta d'Europa. Alguna vegada algun diari ho ha dit. Fins i tot La Vanguardia als anys 90 va dir que era un 535% més alta que la mitja europea. Això no és res estrany amb un atur juvenil del 40%, una violació del dret de l'habitatge potser la més clara de tot el món, que també ha donat molts diners als ajuntaments. Després també la droga, fins i tot es fa apologia de la droga amb publicacions subvencionades i a ningú molesta. Els mateixos Mossos d'Esquadra recomanen no denunciar certes coses perquè clar, nosaltres no us podrem protegir, perquè nosaltres tenim que obeir ordres, no? Està clar? Bé, després l'educació sabotejada des de fa molts anys. L'any 96, per exemple, la Generalitat va fer una investigació sobre la reforma educativa, va resultar un resultat molt dolent. Què va fer? Segrestar la investigació i acomiadar els investigadors. I això es va publicar a tots els diaris, però ningú va reclamar res. Jo penso que estem molt despistats respecte al cuidado de la ciutadania. O sigui, estem indefensos amb uns polítics que no volen parlar, que no tenen diàleg, en tenen molt menys que els del règim anterior. I ja pensem que tenim a l'Estat 6,5 vegades més presos que en temps de Franco. I aviat a Catalunya tindrem tants com tot l'Estat en temps de Franco. Vull dir, jo estava a la il·legalitat aleshores i podia dialogar més amb els poders polítics de llavors que amb els d'ara. Sent ara, hi ha estat representant de professors legal, elegit. Doncs els dic, escolti, la llei diu això. Passen completament. Però tots els representants de l'administració, passen completament. Però jo crec que hauríem de prendre seriosament certs problemes, no? A més, tenim una natalitat de les més baixes del món, sobretot de gent autòctona. Això què passa? Ningú preocupa. El Jordi Pujol va intentar-ho recordar i es va haver de callar, perquè en fi, és políticament negatiu. Incorrecte. Bé, tot això gairebé requeriria de tota una conferència, no pràcticament. Però a veure, des d'un ajuntament com és l'Ajuntament de Barcelona, vostè absolutament té tota la raó que hi ha una sèrie de problemes que afecten el futur de la capital, que afecten el futur del país, i que desgraciadament doncs no es tracten. Vostè ha parlat del problema de l'educació. Jo quedo esfereït en moltes ocasions, o he quedat esfereït durant molts anys, quan he vist que per part de les nostres institucions públiques això no s'ha tractat ni amb el rigor, ni amb la profunditat, ni amb la importància que mereix, no?
veiem els debats polítics, i els debats polítics doncs generalment acostumen a parlar d'economia, que se n'ha de parlar, no discutirem pas que no s'ha de parlar d'economia, que es parla doncs de la batalla política doncs del dia a dia, que et parlen de futur, però d'un futur difús, d'una cosa doncs que tampoc mai acabes d'entendre, però mai realment es preocupen i mai s'ha atacat doncs el gran drama que viu Catalunya en aquest cas, com és el que fa referència als problemes que afecten a la seva joventut. Vostè ha parlat de la droga. Fixi's que fa anys i panys, però anys i panys, que vostè no sentirà cap partit polític, cap programa polític, diguem-ne, però en profunditat atacant aquest problema. I no ho sent perquè aquí sortiria escaldat molta gent. Hi ha rumors, no diré proves fefaents, però hi han, doncs, ha quedat demostrat en algun cas en el qual hi ha una complicitat entre segons quines forces de seguretat i el tràfic de drogues. Hi ha moltes vegades que apliquem el sentit comú, simplement el sentit comú, que per desgràcia, com diem, és el menys comú dels sentits a vegades, no? En segons quins barres de la ciutat, i si parlem de Ciutat Vella, és absolutament impossible que les forces de seguretat, sigui la Guàrdia Urbana, siguin els Mossos d'Esquadra, ignorin que es trafica amb droga a les 12 del migdia i d'una manera impune. Això passa, i aquí hi ha gent de Ciutat Vella que ho podria certificar. Per què això no s'ataca? Per què això, diguem, no se li posa doncs remei, policialment parlant, no? Doncs jo sospito, i crec que no sóc l'únic, que aquí doncs el que hi ha doncs és tota una sèrie de confabulacions que fan doncs pràctica, no, impossible, o fan molt difícil que això doncs pugui ser atacat i combatut doncs d'una manera efectiva. Tot això, és clar, influència a la nostra joventut. És una joventut doncs en el cas doncs molt drogada. Vostè ha dit una xifra que jo la veritat no la sabia, això dels de que som el lloc d'Europa amb més accidents de trànsit de mortalitat juvenil. No, això ho ignorava, però és greu. I no serà perquè els cotxes dels nostres joves funcionen pitjor que els dels italians o els danesos, sinó que són per imprudències motivades, doncs imagino jo, doncs també pel consum de droga o d'alcohol. A veure, això no està passant, és a dir, no s'està atacant aquest problema. Jo el que li puc dir és que particularment aquest per mi doncs és un tema molt important, molt, perquè estic convençut que com tots vostès, no? Que el futur d'aquest país doncs ve de les noves generacions, les hem no només de cuidar i les hem de formar sota uns valors que siguin els més adients per encarar-se doncs amb un futur que els hi serà molt complicat. Des de l'Ajuntament i des de les polítiques que pugui fer solidaritat, no només a l'Ajuntament, sinó també, com és natural, al Parlament de Catalunya, li puc assegurar que això és evident que és una de les premisses i serà una de les nostres premisses. Continuem parlant de cotxes de transport i mobilitat. En Xavier Vidal pregunta, bé, diu que fa anys a Barcelona era un exemple en la forma de circular en vehicle i que això ara ha canviat molt. Què podem fer per retrobar-ho? Era un exemple en la manera de circular en vehicle, per circular per la ciutat en vehicle, i que això ha canviat molt els últims temps. Què podem fer per resoldre-ho, per canviar el tipus de mobilitat de la ciutat però, per vehicle? Però es deu referir a que han canviat els hàbits de conducció de la gent, que la gent és més imprudent? M'imagino que l'organització del trànsit per part de l'Ajuntament. No sé si vol fer alguna aclaració, en Xavier Vidal. Ah. Si es referia a vostè... Es referia a això? Al tipus de mobilitat que impulsa l'Ajuntament. De fet, em referia en general tant a la mobilitat per part de l'Ajuntament com als propis hàbits dels ciutadans. Jo sempre havia sentit parlar de que Barcelona circulava molt bé, Madrid era un caos, Itàlia no en parlem, i en canvi darrerament a Barcelona per tot arreu veus cotxes aparcats amb doble filera, veus cotxes que impedeixen el pas d'altres vehicles, dels propis vianants. Soc motorista de tota la vida, sempre he procurat aparcar la moto correctament, ara en trobo a tot arreu aparcades de forma que els vianants no poden passar. Em preocupa que haguem perdut aquesta sensibilitat en quant a ciutadans i després la ineficàcia de l'Ajuntament en arreglar-ho. Gràcies. A veure, aquí hi ha una problemàtica. Tots els barcelonins sabem que en els últims anys s'han reduït les places d'aparcament. Això ho hem vist, ho hem patit en els nostres barris, no? I el parc automobilístic continua sent el mateix o més.
i la construcció de places d'aparcament, jo no crec que tinguin la capacitat d'absorbir aquesta diferència que existeix, no? Entre l'eliminació de places i l'increment del parc automobilístic. És a dir, a veure, aquest és un problema que no afecta només a la ciutat de Barcelona, aquest és un problema que tenen totes les ciutats del món. Vull dir, és un problema que el transport, la mobilitat dins de les ciutats, doncs, ha canviat en les darreres dècades. L'Ajuntament el que sí està fent és una política en els darrers anys de mobilitat amb el qual s'està penalitzant o impedint, diguem-ne, el transport privat. Està potenciant, en teoria, doncs el transport públic. Llavors, a partir d'aquí li ha de ser sincer, és a dir, és un tema que és de difícil resolució, eh? Vull dir, no és fàcil solventar aquest tema. També s'hauria de solventar el tema, o entre altres coses s'hauria de solventar aquest tema amb la construcció de més aparcament públic, però no un aparcament públic al qual paguem dues vegades, és a dir, una vegada a través dels nostres impostos per la construcció i la segona, doncs, amb la quota, doncs, que pagues cada mes. Però jo no li veig amb sinceritat en aquest aspecte cap altra cosa que no sigui millorar el transport públic, indiscutiblement, fer-lo més efectiu, fer-lo que arribi més racons a la ciutat i després unes places d'aparcament públic que tinguin la facultat, diguem-ne, d'absorbir tots aquests vehicles, diguem-ne. L'Amadeu Pons, de la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la Universitat de Barcelona, pregunta que què opina que la principal biblioteca pública de Catalunya, que s'acabarà l'any 2014 a Barcelona, porti per nom Biblioteca Pública de l'Estat a Barcelona. Doncs una mostra més de voler espanyolitzar Barcelona. Si la biblioteca més emblemàtica del país ha de portar, doncs, aquest nom, doncs és una mostra més de la voluntat d'espanyolitzar Barcelona. No hi ha res més, és una mostra més, ja hi estem acostumats. En fi, el que sí que puc assegurar és que si solidaritat entre l'Ajuntament intentarà, doncs, que això no sigui així, com de la mateixa manera que hem plantejat tota una política de recuperació dels nostres símbols de la capital, que ha de començar, doncs, entre altres coses, per ara que fa poc que es va produir la commemoració, els 75 anys, si no recordo malament, de l'assassinat dels germans Badia, doncs ja vam dir des de Solidaritat que el que plantejaríem és substituir la plaça Juan Carlos I per la plaça dels germans Badia. El que plantejarem també és que el carrer Ferran ha de recuperar el seu nom, que és el carrer d'en Joan Fiveller, perquè en Joan Fiveller mereix un nom a la ciutat de Barcelona que li van arrabassar a l'any 1939, i és el carrer Ferran. Joan Fiveller ha de tenir, doncs, el seu carrer a Barcelona. Aquestes coses que poden semblar, doncs, que són aquelles coses que no interessen a la gent, perquè ara els nostres rivals polítics ens dirien: això són coses identitàries, això són coses que no interessen a la gent. Bé, no els interessaran amb ells, en tot cas, no? Però el que sí que queda clar és que una capital, per créixer o per progressar, s'ha de sentir ferma, s'ha de sentir forta, s'ha de sentir propietària del seu destí. I quan tu et saps propietari del teu destí és quan tu poses els teus carrers i recuperes la teva simbologia que et correspon. I aquí, doncs, ja tu estaràs amb un vigor com a capital que et permetrà assolir èxits en matèria cultural i en matèria econòmica. Per tant, això del nom de la biblioteca, doncs, no ho sabia, però serem diguem-ne, beligerants, doncs, amb això. En Gerard, de Solidaritat, havia demanat el micròfon, també, per fer la pregunta. Bon dia a tothom. Primer de tot volia felicitar la tasca que esteu fent al Congrés, els tres diputats que tenim allà, perquè la veritat és que... Al Parlament. Ja els posava al Congrés. Al Parlament, perquè feia temps que no m'aixecava al sofà sentint parlar gent al Parlament com quan m'aixeco quan en Messi s'apropa a la porteria rival, no? O sigui que felicitats, perquè francament esteu fent una tasca que bueno, que veient l'altre dia el debat del programa 59 segons, vull dir, no sé si el vau veure, però semblava, jo crec que la classe del meu fill podrien debatre millor les coses que passen a Barcelona que el que van debatre l'altre dia al programa 59 segons, les persones que hi havia allà, no?
Tornant una mica al tema del silenciar, del silenciament en què està sent sotmès a la campanya de Solidaritat Catalana, i tornant una mica a el que has dit abans sobre confabulacions, no? Vull dir, jo no sé què es pot fer, vull dir, ja sé que és molt complicat, ja sé que és tema de diners, potser és tema de pressupostos, però és que es veu tant que és confabulació constant, vull dir constant, o sigui, com pot ser, per exemple, que els senyors del PSC al Congrés, ara sí, els senyors del PSC al Congrés dels Diputats l'altre dia votin en contra d'una moció sobre el tema dels 1.000 i escaig milions de... que li tocaven a Catalunya, al Senat no hagin votessin a favor, eh? CiU ho critica dient que som mal catalans, quan CiU fa menys de 3 setmanes vota, no vota, fa el teatre que va fer amb el tema de la llei de declaració d'independència, perquè ningú s'hi contesta. Què esteu dient ara del PSC quan vosaltres fa 3 setmanes vau tindre la gran oportunitat històrica de donar un pas molt endavant i ningú diu res? El silenciament aquest, jo me'n recordo fa 2 anys, quan et vaig anar a veure la presentació del llibre, que em vas dir, el pitjor enemic de la independència de Catalunya són els propis catalans, i m'estic donant compte ara. Vull dir, estem assumits amb un cercle viciós, amb una serpent que es mossega la cua, de la qual crec que serà molt difícil sortir sense traspassar línies vermelles, i no parlo de violència, perquè els catalans mai l'hem fet servir, la violència. L'hem rebut, però no l'hem fet servir mai. I després una altra pregunta, perquè amb això no sé gaire, no? Jo volto molt per Catalunya, volto molt pels camps de futbol. La meva pregunta és, la bandera espanyola, com és que hi ha ajuntaments que la tenen, hi ha ajuntaments que no la tenen, hi ha camps de futbol que la tenen, camps de futbol que no la tenen, hi ha alguna llei real que obligui a posar la bandera espanyola amb aquest tipus d'institucions? Perquè també sé que esteu treballant amb el tema del Parlament, amb el tema aquest de la bandera espanyola, no? Vull dir, són coses de traspassar línies vermelles, de començar a fer actes que realment la gent vegi les coses, doncs, cap a on anem i que ens deixem veure, no? Vull dir, gràcies. Jo després li deixo respondre a l'Alfons López Tena sobre el tema aquest que ell és coneixedor d'aquesta matèria, no? El tema, doncs, aquest de les banderes, per exemple, no? Jo el que sí, simplement que ha estat molt censurada aquesta actitud del Partit Socialista de votar, doncs, en el Congrés en contra d'aquesta proposició de Convergència. I això que estàs apuntant, justament, jo és que ho he pensat aquest dematí, perquè aquest dematí, doncs, estava escoltant les notícies a 2 o 3 quarts de 7 i sentia la notícia i pensava, dic, ara resulta, doncs, que Convergència està criticant el Partit Socialista una cosa que, en definitiva, doncs, ell va fer amb la llei de declaració d'independència i la consulta del 10 d'abril. Tots recordarem, doncs, que el diumenge 10 d'abril, o dies abans, doncs, vam votar la gran majoria del govern. El president de la Generalitat va votar a Òmnium Cultural, que avui ens acompanya la seva presidenta, i 72 hores després, doncs, resulta, doncs, que no és que votessin en contra, que es van abstenir, sinó simplement és que no van ni escoltar les raons, perquè, vull dir, el discurs d'Antoni Estruvel crec que només el va escoltar un membre del govern, que era la Joana Ortega, no? Vull dir, si no recordo malament, jo estava a la tribuna de convidats, no? Per tant, la Convergència, doncs, ha actuat exactament igual. Vols comentar alguna cosa de la... sobre el tema de les banderes? Sobre el tema de les banderes? No, a veure, l'única obligació que existeix quant a la bandera espanyola és la d'onejar a l'exterior dels edificis públics i la d'estar en un lloc preeminent a l'interior. No n'hi ha cap altra obligació. I això en quant a edificis públics. En quant al cap de l'Estat, l'única obligació és que estigui en els salons de plenaris dels ajuntaments mentre celebra plenari. I a més, això s'estableix en un reglament, que aquí hi direm després de les eleccions o qualsevol dels casos. És a dir, la col·locació de la bandera espanyola i la col·locació de la bandera del rei d'Espanya que fan les autoritats públiques catalanes i, evidentment, els establiments privats, és perquè volen. Volen fer-ho i ho posen exactament igual que si posessin la bandera de Burkina Faso i el retrat del rei del Bhutan, exactament de la mateixa manera. És perquè volen. Arriben també diverses preguntes sobre el transport, novament. Què proposen vostès per organitzar el transport privat i també el transport públic, el que és la xarxa de metro, el tramvia, transport menys sorollós i menys contaminant? Quines són les seves propostes en aquest àmbit?
A veure, en quant al transport, jo crec que tots els partits polítics estem absolutament d'acord que en una urbs com Barcelona el que s'ha de potenciar sense cap mena de dubte és el transport públic. Però, a veure, el transport públic hem de partir de la base que no es poden fer propostes ambicioses sense ser amo dels teus propis recursos que generes. I aquí entraríem doncs, els famosos 22.000 milions d'euros d'espoliació fiscal que pateix aquest poble i que afecten particularment també a la capital de Catalunya, a Barcelona. Barcelona requeriria, només que algú hagi voltat doncs, per altres ciutats europees de la grandària més o menys de la capital catalana, requereix d'una xarxa de metro molt més àmplia que la que té actualment. Barcelona requereix indiscutiblement d'unes infraestructures tant d'entrada com de sortida a la capital d'una grandària i d'una modernitat i d'una efectivitat molt més gran que la que té ara. El que no pot ser, per exemple, i això demostra a més la poca visió de futur que s'acostuma a tenir quan s'encaren els diguem-ne plans de creixement de Barcelona, el que no pot ser és que el perifèric, se'n diu perifèric generalment a Europa, no? Però que són les rondes de la ciutat, a l'any 92, per davant, per la ronda del litoral, es construeixin única i exclusivament només amb dos carrils, cosa que provoca a la ronda del litoral, que és lloc de pas importantíssim de camions i contenidors perquè surten del port, passa que si algun camió s'espatlla o una furgoneta s'espatlla, no hi ha ni la part del voral a la ronda del litoral. I això fa doncs, que la ronda concretament doncs, es col·lapsi. A ningú se li acut doncs, que allò sigui només de dues vies. Vostès, per exemple, se'n van a la ciutat de Madrid i veuran la M30, 40, 50 i 60 i no sé quantes en tenen ja perquè han perdut el compte i veuran doncs, que, escolti'm, doncs, com a mínim són tres o quatre vies. Això el que fa és una agilitat del transport i fa doncs, que les coses funcionin doncs, tal com han de funcionar. Ara bé, Barcelona encara, diguem-ne, una xarxa de transports doncs, en profunditat, a menys de que tingui els recursos adients, li resultarà difícil assolir-ho i ho anirà assolint a pas de tortuga i amb això doncs, anirem en definitiva perdent competitivitat. Mentre passa això, i aquí torno al tema que jo he citat abans, el tema del TGV, que és un tema que ja sé que ha passat de moda, quan dic de moda ho dic perquè ja han foradat, ja han anat passant, però que la ciutadania en definitiva no acaba d'entendre, no entén com diantre s'ha pogut plantejar una obra d'aquesta magnitud pel centre de Barcelona quan tothom sap que el TGV, si arriba a Sants, doncs la gent que voldria continuar cap a França doncs fa com a les altres ciutats que agafa el transport públic al metro, es desplaça a l'estació de la Sagrera, per exemple, que és l'estació doncs, que tiraria cap a França i agafen el tren cap a França. És a dir, fer una obra faraònica d'aquesta magnitud pel centre de Barcelona quan està desaconsellada absolutament per tothom, doncs et fa, repeteixo, sospitar que les pràctiques de l'Ajuntament de Barcelona en moltes matèries estan massa sovint entelades doncs, per l'opacitat, perquè repeteixo, aquest és un túnel que ningú entén. Mentre es construeix aquest túnel continuem patint doncs, tota una sèrie de demores amb la construcció de línies de metro, com és el cas de la línia 9 del metro, doncs, que fan poc operatiu o menys operatiu el transport per la ciutat. Sobre l'espoli fiscal que vostè parlava ara, fa una colla d'anys vostè va ser impulsor d'una campanya popular pel tancament de caixes. Avui dia, any 2011, hi hauria alguna possibilitat de fer un tancament de caixes, alguna mesura d'aquestes característiques? Home, un home tan poc menys radical que jo com en Ramon Tremosa, eurodiputat de Convergència, ho va plantejar l'altre dia, en un article. Això ho plantejava ell, eh? No sé si era un article a l'Ara o no recordo, no? A veure, jo vaig plantejar allò l'any 93, concretament, perquè va ser un impost que va ser l'IAE, als barcelonins es va aplicar la màxima tarifa, diguem-ne, que podia fer l'Ajuntament sobre l'IAE, aquell impost estatal, no? I allò va motivar doncs, que molts comerciants i molts petits empresaris es revoltessin doncs, davant d'això. Allò va ser una campanya que vam fer i jo vaig recuperar la imatge històrica del tancament de caixes que va impulsar el doctor Robert el 1900, bueno, que no la va impulsar el doctor Robert, a veure, la van impulsar els propis comerciants de la ciutat, no? Però que el doctor Robert els hi va donar
els hi va donar suport. Si es podria fer, no es podria fer, bé, això seria un tema que s'ha d'estudiar, però jo el que sí que estic veient, i els puc assegurar, és que aquests dies, quan anem pels diversos barris de la ciutat de Barcelona, i tant se val que siguin nou barris com que sigui Sarrià, jo puc assegurar i puc certificar que et trobes amb històries autènticament dramàtiques per part de petits botiguers o de botiguers en general. Ahir, concretament, o abans d'ahir, a Sarrià, era el Aribau Travessera de Gràcia, vam entrar en un bar i el propietari del bar, que era independentista i que va dir que votaria Solidaritat Catalana per la Independència, va dir, doncs, que havia de tancar perquè avui en dia, doncs, li resulta impossible mantenir el negoci, donada la crisi econòmica, naturalment, i donada, doncs, aquesta política fiscal, doncs, que ha de patir, no? Jo no sé si això seria molt precipitat dir-ho, no? Però és que probablement no ens quedarà més remei en segons quines ocasions de plantejar-nos una situació com aquesta. Ens diuen també que la independència és una cosa lenta, per exemple veiem l'exemple d'Escòcia, i li retreuen que els hauria agradat escoltar algunes propostes seves per fer front a problemes com l'atur, la crisi i l'habitatge. A veure, el problema de l'atur, la crisi i l'habitatge, qualsevol que digui que des de l'Ajuntament de Barcelona el solventarà, doncs està mentint. Està mentint, és a dir, un ajuntament té la capacitat que té. És a dir, a l'atur com se soluciona? Creant llocs de treball. Qui crea els llocs de treball? El creen els empresaris. En tot cas, des de l'Ajuntament, el que sí es pot fer és una sèrie de polítiques que puguin alleugerir el tràmit per crear les empreses. Això sí que ho pot fer l'Ajuntament. Ara, crear llocs de treball, l'Ajuntament no crea els llocs de treball, el creen els empresaris, els emprenedors, els llocs de treball. El tema de l'habitatge, bé, el tema de l'habitatge, doncs, és un tema que estem vivint una crisi conseqüència, tothom ho sap, d'un boom immobiliari, d'un model econòmic absolutament fracassat, un model econòmic, a més, impulsat fonamentalment des de les oligarquies de l'Estat, i ha patat això, és a dir, aquí els grans oligarques que van impulsar, doncs, tot el tema de la vivenda, doncs, han estat grans constructores ubicades a la ciutat de Madrid, amb la complicitat, doncs, de tot el sector bancari, i ara, doncs, ens trobem amb la situació que ens trobem amb el tema de l'habitatge. Solventar el tema de l'habitatge. A Barcelona hi ha una quantitat escandalosa de pisos buits. De pisos buits. O sigui, el problema no és que s'hagin de construir nous pisos, perquè crec que la construcció de pisos ja està coberta, diguem-ne, fins al 2014, si no recordo malament, no? Aleshores, bé, en tot cas, el que s'hauria de fer des de l'Ajuntament de Barcelona seria, doncs, una sèrie de polítiques per tal que aquests pisos que ara estan buits es pogués fer, doncs, una política o fomentar, doncs el lloguer amb uns preus que estiguin d'acord amb la situació econòmica que vivim. I el tercer tema em sembla que era sobre la crisi econòmica i l'atur, no? Sí, crisi, atur i habitatge. Bé, i la crisi econòmica, escolti'm, aquí els catalans en patim tres de crisi. Patim primer una crisi financera a nivell que diguem-ne que és internacional, que ha afectat a tot el món. Patim la crisi de la bombolla immobiliària basada en un model econòmic fracassat. I tercera, patim la crisi dels 22.000 milions d'euros, que aquesta crisi no la pateix ningú, tret de nosaltres. En Frank volia fer una pregunta i havia sorgit del micròfon. Bé, la pregunta ha estat iniciada fa una estoneta, però no tenia el micròfon. Ha estat de la història del transport privat i el transport públic. Les autoritats saben des de fa molts anys que els ciutadans no volen deixar el cotxe perquè s'ha convertit en un familiar més, oi? I a partir d'aquí li han de treure el màxim suc possible. I no és que, si encara aquí hi haguessin cotxes elèctrics, farien la mateixa història. Ara diuen que és la pol·lució, per descomptat. A la Diagonal de Barcelona, per entrar a Barcelona, hi ha un carril a la Diagonal. Perquè entres amb tres carrils i, a l'arribar al carrer Numància, un és obligatori i gira a la dreta, l'altre pot girar a la dreta també, cosa que moltes vegades Esquerra col·lapsat perquè no poden girar perquè passa el tramvia, i només queda un carril per entrar. Un carril per entrar a Barcelona a la Diagonal. Hi ha un carril a Pagès i Sant Joan, un carril a Josep Tarradellas. Estan deixant els carrers de Barcelona sense poder circular. Això en diuen dificultar la circulació.
però saben que la gent no deixarà el cotxe. Aleshores, el que estan fent és crear més embussos artificialment perquè d'aquesta manera poden multar més i et poden obligar més a anar a deixar els cotxes als pàrquings, que és el que dona calés de l'IBI. Jo sé perfectament, us tinc comprovat, que el tram, aquest famós tram, quan passa per la Diagonal, no hi veig més de 10 persones de mitjana. I això passa en molts autobusos dia i nit, ho veig. No puc dir res, és una ruïna, però no puc dir res. Ara, aquesta lligat contra el cotxe és productiva per una ciutat, perquè al mateix temps penso que si hagués una empresa multinacional que s'ubiqués aquí a Barcelona i fes 1 milió de cotxes diaris, les autoritats saltarien d'alegria. Què és aquesta incoherència de que se salta d'alegria quan es fabriquen 1 milió de cotxes cada dia a Barcelona i no obstant hi ha aquesta absoluta absolut menyspreu pel vehicle privat que dona la impressió que som els que anem en cotxe uns leprosos? Això se li... no tinc més remei que dir que se li hauria de preguntar als responsables de la política de l'Ajuntament de Barcelona dels últims anys. És veritat, això és una contradicció, sí? És a dir, aquí doncs, es lluita per no treure fàbriques automobilístiques, però la circulació del cotxe es fa més dificultosa. Bé, aquí hi ha un afany recaptatori enorme, és a dir, el que la gent no pot arribar a entendre de cap de les maneres és que tu, perquè accedeixis al límit de velocitat a la ronda, a tu la multa pugui arribar a ser de 600 euros. Això és una cosa escandalosa, no? És a dir, una cosa tan desproporcionada, el fet que perquè tu t'accedeixis del límit de velocitat de 80 doncs, a 92 km per hora, que va, tampoc és que sembla que estiguis corrent al circuit de Montmeló, no? Que la multa sigui de 600 euros, doncs és una cosa exorbitant doncs, a ulls de tothom. Hi ha un afany recaptatori? Sí, existeix. L'Ajuntament de Barcelona s'ha caracteritzat per això en les darreres dècades. I bé, això és una cosa doncs, que existeix i que el que és indiscutible és que se li ha d'intentar doncs, posar fre, perquè el contribuent el que no es pot tolerar és que es produeixi una multa que signifiqui per molta gent la meitat del seu sou mensual per una infracció doncs, que no ha estat cap cosa que hagi posat en perill la vida de ningú. Però a veure, el tema del transport en una gran ciutat, a veure, és evident, la gent no vol deixar el cotxe, hi ha més cotxes, tots coneixem famílies que hi ha pare, mare i dos fills i hi ha tres cotxes. Si els fills tenen més de 20 anys, això pot passar en una ciutat, no? I els cotxes, doncs bé, es van venent cada dia més, es va fent més, hi ha més el parc automobilístic doncs és més gran i la ciutat és la mateixa de sempre. Perquè la ciutat és la mateixa de sempre. Llavors, a veure, fer una política que contenti a tothom en aquesta matèria, home, jo he de confessar que no és una cosa fàcil, no és una cosa fàcil, però sí que hi ha això que dèieu d'una lligat contra el cotxe, sí, això també es produeix. En Ferran Batriu proposa apostar per una indústria del coneixement que té el màxim de valor afegit i no contamina. Diu que abandonar la política industrial arcaica i de fabricar i exportar vehicles privats. Què en penseu d'aquest tipus de polítiques si seríeu partidaris d'aplicar-la? Sí, indiscutiblement. És a dir, una ciutat com Barcelona el que no pot fer doncs, dins del seu nucli urbà doncs és la indústria convencional, no? És a dir, és obvi que una capital com Barcelona ha d'apostar doncs, per aquesta línia. Però quan dic ha d'apostar és que, esclar, moltes vegades, per desgràcia, no? Vull dir, el votant se li ha fet creure, jo no sé fins a quin punt s'ho creu o no, però se li ha fet creure que des de les institucions públiques doncs, es pot impulsar tota una sèrie de coses que resoldran els problemes. És obvi que es pot crear un marc i es pot crear doncs, un estat de coses que faciliti la resolució dels problemes, però l'Ajuntament pot això, vull dir, fer una política que impulsi
plantejaments com el que ens acaben, com el que ens acaben de dir, però no única i exclusivament des de l'Ajuntament. Hem de començar els catalans també i els barcelonins a entendre que a les institucions, a l'Ajuntament de Barcelona, se li han d'exigir moltes coses, però que nosaltres com a ciutadans i com a barcelonins també tenim doncs la nostra responsabilitat. I també comença perquè hem de fiscalitzar cada vegada més l'acció dels nostres dirigents polítics, això sí, però indiscutiblement sí, no puc dir que aquesta proposta que està en línia de la modernitat i del sentit comú hi estigui en desacord. La Marta pregunta per què no es parla dels horaris a l'estat espanyol, i em fa l'efecte que vostè té una opinió bastant formada sobre el tema. Sí, perquè l'hem estat parlant abans justament amb vostè i amb el senyor Obis abans d'entrar aquí. Sí, hi ha una cosa que és bastant que és sorprenent, però també s'ha de dir una cosa, aquests horaris que consisteixen doncs en entrar a les 9, sortir esmorzar a les 10, tornar a les 11, plegar a les 2, tornar a les 5 i acabar a les 8, suposo que la cosa doncs la pregunta va dirigida cap a això. Sí, però això també hem de dir una cosa, aquest canvi d'horari a Catalunya va començar, sobretot es va accentuar amb el franquisme. Això es va accentuar molt en el franquisme, i quan va començar en definitiva va ser quan el funcionariat espanyol, diguem-ne, es va ja instal·lar d'una manera notable a Barcelona i a Catalunya. S'ha de canviar això afecta la competitivitat de les nostres empreses i afecta la competitivitat de tots. El que no pot ser és el que comentàvem abans, que tu vagis doncs a la caixa, per exemple, això a mi m'ha passat, suposo que a vostès els hi ha passat, i vas a fer una gestió a les 10 del matí i coneixes doncs a la noia en qüestió, amb el que acostumes a tenir relació, i et diu, no, ha sortit a esmorzar i tornarà a 3:15. Aleshores, doncs, sí, vull dir, aquí aquella persona doncs fa una aturada, diguem-ne, de 3/4 d'hora que bé, o va esmorzar, o comentàvem abans, doncs que s'aprofita per anar a comprar, etc. Llavors, després també hi ha una altra cosa, és difícil conciliar la vida familiar amb aquests horaris. Jo us ho comentava abans, no? Jo tinc dos nens petits, 12 i 8 anys, bueno, el gran no és tan petit, no? Però és que fa 3 anys, jo per exemple, és que arribava a casa a les 8 i pico, a les 9, i és que els meus fills no els veia. És normal, una criatura doncs, de 8 anys, a les 8 vol sopar i a 8:15 té son, no? Sí. No, és que, a veure... Sí. No. No, tot això impedeix i dificulta, jo diria, doncs un sistema de vida modern, un sistema de vida doncs més, en fi, més eficaç en tots els ordres, Ara, clar, canviar això doncs, en fi, canviar un hàbit és difícil, però no impossible. Ara, si volem ser competitius, haurem d'anar cap aquí, Haurem d'anar doncs cap a aquests horaris més de sentit comú i que ens han d'equiparar doncs a Europa, Hi ha alguna pregunta més a la sala? Sí. Sí, però em sembla que no tenim prou temps. Aviam. Bé, parlava dels museus, no? De la... Sí, però és que això no, això en definitiva és forma part d'una política
per part de l'Ajuntament de Barcelona i del govern socialista durant molts anys de despersonalització de la ciutat. És a dir, això es reflecteix, per exemple, en el cas del museu, això es reflecteix amb les barbaritats urbanístiques que s'han comès a barris històrics de la ciutat, on no han tingut cap mania amb tirar avall, destrossar, enderrocar doncs, edificis o façanes o aparadors emblemàtics de la ciutat. És a dir, una gent que no va tenir cap mania, ahir m'ho deia justament un senyor gran, no?, en un acte, una gent que no va tenir cap mania en canviar l'escut de la ciutat, vostès recordaran, doncs, que substituir les quatre barres, diguem-ne, sobre Camp d'Or, les quatre barres de Catalunya, per les dues barres. Una gent que no va tenir cap mania en fer això, que a més això va haver una sentència, van perdre, diguem-ne, el cas, no? Vull dir, l'Estat en aquest cas, o la justícia va donar la raó a la Societat Heràldica de Catalunya, d'Armand de Fluvià, si no recordo malament. O sigui, una gent que ha estat capaç d'això, capaç, diguem-ne, de canviar el símbol, l'escut de la ciutat, és una gent doncs, que és capaç, diguem-ne, d'entrar en aquesta línia de despersonalització. Ells en diuen doncs, que hem de ser moderns i aleshores que hem de ser doncs, en fi, multiculturals i no sé quantes coses més, que això en definitiva el que emmascara és un afany d'espanyolització de Barcelona, com va quedar i com ha quedat doncs, demostradíssim per aquell ingenu que no ho volgués veure, com ha quedat demostradíssim amb la consulta del 10 d'abril, que es va boicotejar per part de l'Ajuntament de Barcelona mentre es subvenciona a la fèria d'abril del Fòrum de les Cultures amb 80.000 euros per part de l'Ajuntament i 12.000 per part del districte de Sant Martí i la Generalitat de Catalunya també, que també la continua subvencionant. Val. No, madona, no era aquesta la intenció. Jo no en diré el síndrome d'Estocolm, vull dir, jo ja fa anys i altra gent, vull dir que patim els catalans, doncs, síndrome d'Estocolm o a vegades, doncs, una actitud, doncs, purament d'esclau, és a dir, el que calla i paga. Correcte. Però tot això, que no és de fàcil solució, però tot això comença quan des de l'esfera política, l'esfera dels dirigents d'una societat, hi ha una gent que té una actitud ferma, valenta, coratjosa, patriòtica i combativa davant d'aquesta situació. Jo crec i estic convençut, i ho han demostrat, doncs, que des de solidaritat doncs, aquesta línia se segueix. Nosaltres esperem aquesta línia traslladar-la també a l'Ajuntament de Barcelona i que el nostre exemple serveixi d'una vegada per totes dels catalans i els barcelonins, treure'ls de sobre aquests complexos que ens tenallen l'ànima i ens tenallen l'actitud, i que això sigui l'inici de l'objectiu final, que és ni més ni menys la independència de Catalunya. A mi m'agradaria, abans d'acabar, simplement una pregunta molt breument. De cara a captar el vot, de cara a aquest 22 de maig, a qui considera més rival, la Convergència i Unió de Xavier Trias o la candidatura d'Esquerra Republicana, on precisament hi ha un Joan Laporta que s'ha integrat en aquesta candidatura i que fa uns mesos estava amb vostès a Solidaritat? No tenim rival nosaltres. La veritat és que no, sincerament, no m'ho he plantejat. És a dir, el discurs de solidaritat per ell mateix té una personalitat molt accentuada, molt marcada, és molt diàfan, és molt clar, està basat en el cas de Barcelona, en fer de Barcelona la punta de llança del procés d'independència i en una regeneració democràtica i política doncs, en profunditat. Això jo crec que és el que millor interpreta l'ànima col·lectiva o l'estat d'ànim col·lectiu de la ciutat de Barcelona en aquests moments. Per això el duem en el nostre programa, per això el nostre missatge és aquest. El missatge d'aquestes dues formacions que vostè doncs, anomena, la de Convergència i la candidatura dels senyors Laporta doncs, i Portabella, tenen doncs, un discurs que és el discurs que jo no explicaré ara aquí perquè vostès l'estan patint per terra, mar i aire, no pas el de solidaritat perquè està, doncs, com dèiem abans, silenciat, i llavors els barcelonins doncs, decidiran
El que estic convençut és que el nostre, repeteixo, és el que millor interpreta un estat d'ànim col·lectiu, el que millor interpreta una aspiració i un anhel d'una capital com és Barcelona, perquè Barcelona, en definitiva, només es, diguem-ho clar, només es pot projectar el món amb el seu màxim esplendor i amb tota la seva màxima potencialitat sent capital d'un estat. Barcelona ja, diguem-ne, ha donat tot de si com a segona ciutat espanyola. Per tant, vull dir, cap de les dues sincerament em preocupa. A mi el que em preocupa és poder arribar al màxim nombre de barcelonins per explicar-los això, no amb aquesta extensió naturalment, però per explicar-los doncs, el programa, l'ambició de solidaritat, i si arribem, estic absolutament convençut que solidaritat serà present en el consistori del Cap i Casal. Doncs ho deixarem aquí. Agrair la presència del senyor Andreu Obis, en nom d'Assistència Sanitària, del diputat senyor Alfons López Tena i, com no, del candidat Santiago Espot. També agrair-vos la vostra presència. Fins la propera. Bon dia.